I Esquerra Republicana, que en definitiva ha guanyat les eleccions a Catalunya, que tornen a ser 14 punts al projecte d'Esquerra Republicana, mentre que la Federació Nacionalista va ser aquest 1,6% de punts i de vot. No ens esperàvem, potser perquè Esquerra Republicana no guanyava unes eleccions des de 1934 en solitari a Catalunya. No ens esperàvem guanyar, la veritat. Ens esperàvem molta confiança. Al final hem obtingut la confiança majoritària i el que creiem i el que estem convençuts és que aquesta vegada els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya no només han votat Esquerra Republicana, sinó que han votat votar. I nosaltres som conscients de que els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya el que han fet avui és afirmar amb rotunditat que volen votar el 9 de novembre el seu futur polític. Oriol Junqueras va dir a l'inici de fa molt temps que nosaltres seríem el soci més fidel del poble de Catalunya i ho pensem ser. Ho hem volgut ser aquest temps i per suposat que ara, havent obtingut aquesta confiança majoritària dels terrassencs i de les catalanes i els catalans, encara més. Som conscients d'aquesta responsabilitat. Al llarg de la història hem demostrat que en els moments de màxima dificultat sempre hem estat al costat del país, al costat d'aquesta ciutat, i per tant reitero, estem segurs de quina és la interpretació d'aquest resultat, que les catalanes i els catalans, que les terrassenques i els terrassencs han votat votar el 9 de novembre. A l'any 94, doncs aquesta vegada han quedat en tercera posició i vegin aquests menys 21 són els punts que perden, 21 punts que perden els socialistes en aquestes eleccions. El Partit Popular, que baixa 8 punts, estava en tercera posició i ha quedat relegada a la cinquena i... El que jo crec que suposa un abans i un després no són els resultats d'Esquerra Republicana, sinó el fet que aquest poble, el poble català, s'ha fet gran. S'ha fet gran votant majoritàriament no a Esquerra Republicana, perquè ens equivocaríem si personalitzéssim aquest resultat, sinó votant amb una majoria aplastant a totes les forces polítiques que defensen, alguns en diuen el dret a decidir, i jo en dic la democràcia. Aquests resultats ens donen molta més força, però al final, torno a repetir, l'important no és Esquerra Republicana. Esquerra Republicana no lidera aquest procés. Esquerra Republicana vol, i crec que amb aquests resultats pot, acompanyar-lo millor. Qui lidera el procés és el poble de Catalunya. No és ni l'Artur Mas ni l'Oriol Junqueras, no, és el poble qui vol decidir. Perquè queden a favor de l'independència. Independència! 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 Estem molt orgullosos, sobretot de tots vosaltres. Que hem de continuar treballant, que això no s'ha acabat, que hi ha una feinada d'espant.